Hola, què tal? Com esteu? Policies en progrés. Avui farem el títol 4 de la Constitució espanyola, del govern i de l'administració. Anem a començar i anem directes en aquest esquema perquè també parlarem de les funcions polítiques i administratives i anem a parlar de l'esquema. Article 98 del govern. Composició. Hi ha diferents membres d'existència obligatòria i d'existència potestativa. El president i els ministres són d'existència obligatòria i els vicepresidents, en aquest cas, no tenen per què existir al govern en qüestió i altres membres. Després, article 97. Funcions del govern. El govern té dues funcions, l'executiva i la reglamentària. L'executiva vindria a ser dirigir els funcionaris, les normes, els impostos, vigilar el trànsit, i la reglamentària, o administrativa, vindria a ser capacitat per aprovar decrets i així. Ara anem a passar a parlar una mica de la responsabilitat dels membres del govern. Article 98.3. Abans de tot, vull destacar que un membre del govern no té per què ser un diputat o un senador. Un membre del govern pot ser qualsevol altre ciutadà. I això a destacar, per a que ho sabeu, que vulgueu o no, és important. I llavors, article 98.3, els membres del govern tenen incompatibilitats i no podran exercir altres funcions públiques. Llavors, els membres una llei regularà les incompatibilitats dels membres del govern i els membres del govern tenen tres tipus de responsabilitat. Estan a l'article 102, a l'article 108, que ens avançarem una mica al títol 5, i està a la llei orgànica de poder judicial, que faré un breu repàs. Tres responsabilitats tenen els membres del govern que són diferents de les mateixes condicions que té un senador o un diputat. Llavors, tenen responsabilitat política, amb el control de les Corts Generals, que controlen l'acció del govern. En aquest cas, per exemple, el Congrés pot investir el president, aprovar una moció de censura, aprovar una qüestió de confiança. Després, això a l'article 108, en aquest cas. Després, per altra banda, els membres del govern tenen responsabilitat penal, que fique penal aquí, però és penal. La responsabilitat penal criminal, si fossin acusats, seria igual que amb els membres del Congrés o del Senat, que anirien a la sala segona del penal del Tribunal Suprem. I després, aquí no està, que la responsabilitat civil està a la llei orgànica del Poder Judicial, que els membres del govern respondrien a la sala primera del Tribunal Suprem. Llavors passem a parlar del president del govern, que és el membre més important de l'executiu, amb aquest esquemeta que tenim aquí. El president del govern. Quedem-nos amb la figura de l'actual president del govern, Pedro Sánchez, abans Mariano Rajoy, abans Zapatero. El president del govern és elegit pel Congrés dels Diputats, o bé dos votacions. En una primera votació amb majoria absoluta o passades 48 hores d'aquella votació amb majoria simple. És necessari que hagin passat, com a mínim, 2 mesos de la votació dels ciutadans, si no el rei dissoldria les cambres i convocaria noves eleccions. Després, anem a parlar una mica de les funcions del president
que el president, la primera funció de que fa el president des que és anomenat pel rei es proposa o anomena els ministres mitjançant decret, representa i dirigeix el govern, aquí sí, convoca i presideix les reunions del Consell de Ministres, planteja la qüestió de confiança. Parlarem en un futur de la qüestió de confiança. Està a l'article 112, si no m'equivoco. Sí, exacte, 112. Si voleu parlem ara una mica de qüestió de confiança. El president pot presentar una qüestió de confiança sobre el seu programa i la confiança s'entendrà per majoria simple. Si fracassés la qüestió de confiança, hauria d'haver una dimissió del govern, no del president del govern, i se farien noves eleccions. Tornem aquí a l'esquemeta. Recordem funcions del president. Pot proposar la convocatòria de referèndums. Recordem l'article 92. Si voleu us el fico en un momentet aquí. Article 92. Anem a continuar. Està aquí l'esquema. Ara vaig... sí. Què més? Pot proposar la dissolució de les cambres legislatives, parlarem a l'article 115 de la Constitució espanyola, i pot proposar un recurs d'inconstitucionalitat. Un recurs d'inconstitucionalitat és un progrés el qual el Tribunal Constitucional garantitza la supremacia de la Constitució espanyola davant de qualsevol llei que es vagi a fer. Llavors, si ens podem quedar amb una cosa, si us fixeu, aquestes quatre d'avall, aquesta d'aquí a baix de tot no, però almenys aquestes tres i una mica aquesta són exclusives, sobretot, la de plantejar qüestió de confiança, convocatòria de referèndums, proposar la dissolució de les cambres i interposar un recurs d'inconstitucionalitat, les pot fer el president, sense cap problema. Després, el recurs d'inconstitucionalitat no només el president, sinó ho pot fer el defensor del poble, 50 diputats, 50 senadors, òrgans col·legials executius de les comunitats autònomes i assemblees de les comunitats autònomes. Per altra banda, les incompatibilitats del president corresponen, la responsabilitat penal corresponen al mateix que qualsevol altre membre del govern. I després, com pot ser cessat un president per dimissió, per pèrdua d'una moció de confiança, una qüestió de confiança, per celebració d'eleccions generals, que hi hagi un canvi de president, per defunció i per dissolució de cambres legislatives. I també per una moció de censura, que veig que no ho he ficat. I per acabar, anem a repassar uns quants articles que estan aquí. Uns quants articles del títol 4 que normalment han sortit. Anem a parlar de l'article 103, que ens parla de l'administració pública. A esmentar i a recordar que d'administracions públiques tenim tres: la central, l'autonòmica i la local. Subratllem sobretot el primer apartat, que ens diu: l'administració pública serveix els interessos generals i actua d'acord amb principis d'eficàcia, jerarquia, descentralització, desconcentració i coordinació amb sotmetiment al ple de la llei i el dret. És a dir, no poden actuar fora de la legalitat, han de tenir clar que l'administració es pot descentralitzar perifèricament i s'ha de tenir una clara jerarquia en l'administració.
no tots els òrgans estan concentrats, com per exemple poden haver caporals, agents, sergents. Després, un altre article a remarcar és l'article 104. Aquest és molt, molt important. Pot sortir la pregunta de quin article de la Constitució parla de les forces i cossos de seguretat de l'Estat? I llavors podem respondre. O, per exemple, per si acas miraré a la Constitució un segon. Sí, exacte. Hi pot haver una pregunta que parli de de què parla l'article 104 de la Constitució? De forces i cossos de seguretat, de forces i cossos de seguretat públiques, forces i cossos de seguretat de l'Estat és la resposta correcta, sobretot a tenir en compte. I aquesta definició, per lo menos que em soni que està a l'article 104. Aquesta definició que ara us diré. Les forces i cossos de seguretat sota la dependència del govern tindran com a missió protegir el lliure exercici dels drets i les llibertats i garantir la seguretat ciutadana. Fin. Aquesta pregunta ens pot sortir de quin article de la Constitució parla d'això. Sobretot saber que l'article 104 és de forces i cossos de seguretat, que l'estic repetint molt. I després, a l'apartat 2, una llei orgànica determinarà les funcions, principis bàsics d'actuació i els estatuts de les forces i cossos de seguretat. De quina llei estem parlant? Ja ho sabem. De la 2000... Quina llei orgànica? Que m'he d'acostumar a parlar bé. Estem parlant de la llei 2/1986, de 13 de març. Vale. Anem a continuar. A l'article 116, tribunals ordinaris i responsabilitat. Bàsicament, que el control de l'administració local no ho farà l'administració central, sinó que, en tot cas, ho farà el poder judicial. I per acabar, l'article 107, que bàsicament ens diu que el Consell d'Estat és un òrgan consultiu del govern de l'Estat. Fin. Recordar pues, que és l'òrgan consultiu suprem, bàsicament. I res més. Al pròxim vídeo acabarem de parlar del poder executiu, que parlarem, estic fent un vídeo per títol, parlarem del títol 5 i per tant acabarem de parlar del poder executiu. Espero que us hagi agradat, espero que ho utilitzeu com a audiollibre com estaré fent jo i res més, una abraçada i molts ànims i molta força a tots.